Aprenen per tocar i toquen per aprendre. Així resumeixen la seva metodologia a l'Escola Viu la Música de Cardedeu, un centre que té com a objectiu aprendre música de la manera més entretinguda possible. Aposten per la vessant més pràctica de la disciplina, tocant en grup o treballant a partir d'un repertori. Bueno, la idea de l'escola és fer una ensenyança molt vivencial, que no sigui coses teòriques, allò lo típic de molts fulls per omplir, molta pissarra, sinó que sigui tot una mica més cantar, tocar des del principi, des del primer dia, des del primer moment, i buscar diferents maneres d'aprendre conceptes musicals, però a partir de la realització musical, diguem. Jo amb les meves classes individuals intentem fer un repertori des del principi. Ara, per exemple, el primer dia de classe he tingut una nena, li he preguntat una cançó que sapigués, llavors hem treballat sobre aquesta cançó i hem estat cantant, i dins d'aquestes coses doncs, li he retocat cosetes tècniques i cosetes així. Aquest nou concepte d'escola de música ha tingut molt bona rebuda. Tant és així que el primer dia de classe, Viu la Música ja compta amb més de 80 alumnes inscrits.